Comencem una nova sèrie de Bendit. Aquesta nova sèrie la componen vídeos breus de poc més d'un minut que van directes a la qüestió. En pocs segons t'expliquem paraules i expressions que generen dubtes o que no s'utilitzen adequadament. Ho fem de la manera més planera i amb la mínima terminologia gramatical, amb molts exemples i el suport de grafisme. Si tens dubtes respecte a l'ús de posar i ficar, de sentir i escoltar, d'omplir i emplenar, de nombre i número, de pla i plànol, de manera i mode i molts altres, ara els pots resoldre en segons amb un simple clic. Així mateix, t'indiquem els recursos més pràctics que tens en línia per a qüestions de llengua general o de terminologia. I trobaràs també referències que poden ajudar-te a millorar els aspectes tècnics dels teus escrits, com la puntuació, les citacions o diverses convencions gràfiques i d'estil. Si vols millorar el nivell de llengua, t'ho posem ben fàcil. Ara sí que ho diràs ben dit.